Benvinguts a un nou vídeo pel canal on, com sempre, continuarem construint. Jo sóc en Bugs i això és Minecraft Supervivència. L'objectiu d'aquesta sèrie serà crear un bon món i sobretot gaudir-ne el procés. I sí, després de 3 mesos tornem a recol·lectar recursos en un nou món de Minecraft. I com que ja som a dins, comencem! Primera nit i he localitzat una altra villa. Anem-hi! I després de tot el muntatge que heu vist, hem acabat en aquesta preciosa vall on vull construir la meva futura casa. Ja he fet aquí una mica de recol·lecta d'animals, els he posat aquí en unes tanques perquè no s'escapin, per anar-los reproduint i tenir aquí una granja temporal de cuir i menjar. També he posat a cuinar una mica de ferro, com veieu, m'he fet ja el full set de ferro amb més ferro que he minat després del muntatge i he ordenat una mica les coses que tenien als cofres i els 2 diamants que hem trobat a la villa, que ja tinc diamants sense haver fet res, de moment me'ls guardaré. I allà, on veieu allà, he localitzat una cova molt xula que podem explorar ara, així que no sé si esperar, però ens hi fiquem. I perdoneu, però no se'm va gravar bé la veu en aquest segment de vídeo, així que explicaré una mica per sobre. Vaig tornar de la mina, 28 diamants en total, més els 2 que teníem 30, i això em va donar per fer-me tota l'armadura de diamant i un pic de diamant. Llavors vaig aprofitar per anar a buscar obsidiana a un portal en ruïnes que vaig localitzar més tard i vaig fer el taula encanteris. Un cop amb això vaig pensar que ja era hora de començar a construir, però primer necessitava explorar per recol·lectar materials i durant l'exploració em vaig trobar una villa. Estava dictant un clip, he tornat al joc i estic amb aquesta quantitat de vida en un forat i bueno, té pinta que ens acaba de patar un creeper, però això no és el que importa, ja que ara anem a fer un timelapse i a construir la nostra casa. Anem!
I a continuació veieu com només amb fer-me 3 llibreries per la taula d'encanteris vaig tenir la sort d'aconseguir toc de seda pel meu pic de diamant. I abans d'ensenyar-vos la casa us vull ensenyar primer tot diverses coses. Com veieu he aconseguit un altre pic de diamant. Aquest té fortuna 2, eficiència 4 i rompibilitat de 3 i aquest és un nou que m'he fet que té toc de seda i eficiència 4. Aquest és l'antic, el de toc de seda, però l'he acabat canviant, ja que vaig aconseguir aquest de toc de seda que era millor. També aquesta aixada en una ciutat antiga, com veieu, i ara us posaré una mica els clips de la ciutat antigua, però abans hem d'anar a un altre lloc. I és que si anem aquí, on veieu que tinc aparcat aquí el meu cavall i continuem tot aquest camí de torxes, això és literalment, allà veieu una mica els arbres de la zona on tenim tot cultivat, està aquí al costat. Si continuem per aquí, això d'aquí, senyores i senyors, és un spawner ni més ni menys que d'esquelets. D'aquí he aconseguit moltes fletxes, l'arc que tinc, etc etc. I així també com he aconseguit tots els encanteris pel pic que tinc, pels 2 pics que tinc actualment. L'aixada sí que me l'he trobat a l'Ancient City, que ara us ho ensenyaré. I ja està, no? Torno cavalgant, d'aquí aquí hi ha l'spawner, torno cavalgant a casa amb el meu nou cavall, que la seva història està una mica lligada a l'Ancient City, i és que allà és on vaig trobar la muntura que porta ara mateix. I així, nois i noies, és com vam aconseguir la muntura que porta ara mateix aquest cavall i també l'armadura de diamant del cavall. I mentre estava editant el vídeo ja m'ha temps a decorar una mica millor aquesta casa. Com veieu, li he afegit totes les fulles que veieu, he acabat de fer aquest camí d'aquí, li he afegit totes les trapes i les fogates que hi ha en les finestres, he afegit la xemeneia, per aquí també he ficat una mica de porxo, he acabat de fer aquest balcó, i per aquí he ficat un petit estable per deixar el meu cavall i no haver-lo de posar en un sot com en tots els altres cavalls. Aquí el puc deixar i a més, des d'aquí podem entrar també a casa nostra. Ja he començat a fer una mica l'interior, com veieu per allà ja no hi ha la taula d'encanteris ni tots els cofres, he posat tots els cofres aquí. Per cert, bon Nadal, que estic acabant de gravar el vídeo i el publicaré ara per Nadal. I per aquí tenim aquesta sala d'encanteris on he posat la taula d'encanteris. I em falta encara per encantar la meva espasa, com veieu tota la resta d'eines ja tenen encantaments força bons, també em falta tota l'armadura. I un últim detall que us vull mostrar és que aquí, a la reixa que heu vist abans a la sala d'encanteris, és aquest foradet que hi ha per aquí, que és com una ventilació bastant xula, un petit detall que li he afegit perquè m'agrada i ho trobo divertit. Aquí he posat també la calavera que hem aconseguit en la ciutat antiga i he instal·lat uns quants datapacs que trobava oportuns per a aquest món, ja que és el meu món i jo escullo les normes, com per exemple aquest datapack on en la tallador de pedres també puc ficar blocs i em dona la seva versió mini, com veieu, mini tooth bricks, mini oak logs, i també he instal·lat un altre datapack que si tiro terra aquí es converteix en fang, ja que estic cansat de passar-me
estones i estones i estones allà, havent de grindejar, havent de minar tot aquest fang, perquè l'estic utilitzant molt pels camins i ja et dic jo que la gran majoria de l'estona d'agafar materials és jo convertint terra en fang i tornant-la a minar. A més, com veieu, aquí he ordenat tots els cofres, no feu cas al meu inventari, això no està ordenat, però tinc aquí els cofres més o menys ordenats per categories. Es pot millorar encara, ja tinc cofres buits, encara vull afegir aquí més emmagatzematge. I cap aquí dalt tinc el meu llit, aquesta zona encara no està decorada, aquí vull ficar o una làmpara de coure o làmperes de redstone, però per això m'aniria bé en el Nether, que encara no ho he fet. I bueno, això seria aquest primer episodi d'aquesta sèrie Survival, espero que us hagi encantat, per cert, tinc la nova capa aquesta del Creaking de la nova versió, i això seria tot, que passeu un bon Nadal, unes bones festes i ens veiem en el següent episodi. Aquest cop no trigarà 6 mesos. Adeu!